L'aire que respirem, l'aigua que bevem, els aliments que mengem. La natura en bon estat és el nostre bé més preuat, però no és infinita. La nostra salut i activitat econòmica depenen d'uns ecosistemes ben conservats i, malgrat això, no estem gestionant aquest tresor de manera sostenible. Aquesta forma d'esprémer sense consciència els recursos del planeta ens ha portat una crisi climàtica i de biodiversitat que posa en risc la nostra subsistència. Els espais naturals protegits són exemples inspiradors de com la societat podem mantenir un equilibri entre sostenibilitat i desenvolupament social i econòmic. Al Delta de l'Ebre, amb la creació del Parc Natural, fa 40 anys, vam començar una història conjunta per fer possible la convivència entre persones i natura. Una història que ha esdevingut un orgull per a la gent del Delta, una oportunitat per al territori i un referent internacional que ens ha de servir com a aprenentatge per fer front als reptes dels pròxims anys. Recorda, les persones formem part de la natura. Els espais protegits també són espais protectors. Seguim cuidant lo Delta. Per l'aire que respirem, per l'aigua que bevem, pels aliments que mengem. 40 anys del Parc Natural del Delta de l'Ebre. Seguim cuidant lo Delta.